un dels tresors de Ciutat Vella són els seus museus. Per això us animem a visitar algunes de les exposicions que hi trobareu aquest estiu. A la Virreina Centre de la Imatge, José Valdelomar protagonitza Desbordamiento de Valdelomar. La mostra presenta una de les seves principals creacions cinematogràfiques, Tríptic Elemental d'Espanya, així com algunes de les experimentacions de l'artista amb nous aparells fotogràfics i de cinema. Al carrer Montcada, el Museu Picasso explora durant aquests dies el període parisenc del pintor a l'exposició Devorar París, Picasso 1900-1907. A través d'un centenar d'obres s'aprofundeix en aquesta etapa d'aprenentatge de Picasso, influenciat per artistes com Van Gogh, Gauguin o Toulouse-Lautrec. I al mateix carrer Montcada, la seu del Design Hub ens convida a participar de forma activa a la mostra Els sentits de les màquines, que repassa de manera didàctica la relació entre l'home i els aparells electrònics. Hi trobareu des dels sistemes més simples als més complexos. Ai, no em miris fixament, que em poso vermella. No us perdeu l'oferta cultural de Barcelona, la teniu ben a prop.